El barri s'ha adaptat a rebre una gran quantitat de turisme. No s'ha gestionat, s'ha deixat via lliure i per això hem arribat a un punt on Ajuntament, grups polítics i entitats veïnals de la família, però també de tota Barcelona, han volgut dir prou. Els ingressos són purament privats, els ingressos van a grups i lobbies molt grans. Per lo que fa a l'entorn, el Niza, importantíssim, allà de cap manera pot haver un supermercat del Mercadona, seria la mort del mercat del barri i de les poques tendes de proximitat que queden en aquesta zona del barri. Ha sigut bastant decepcionant la gestió de Barcelona en Comú. Una de les línies vermelles era no només la moratòria d'allotjaments turístics, sinó també la prohibició dels habitatges d'ús turístic. Per tant, aquesta era una línia vermella. I l'altra línia vermella era Barcelona ha arribat a un nivell de visitants turístics prou elevat, no s'havia de créixer més, no pot haver més allotjaments turístics i s'havia de reduir aquesta tasca. Ara mateix, segons el Pauat, segons els diferents hotels i els 11.000 places d'habitatges turístics que es construiran en el futur, van en la direcció contrària. Vol dir encara fer més gran el problema. Coses positives sobre la població i sobre la població que més ho necessita, ara mateix molt poques.